Detingut un home que ahir va intentar un atropellament múltiple davant una mesquita a un suburbi de París. L'home, d'un armeni de 43 anys amb antecedents policials, ha declarat que desitjava venjar les víctimes dels darrers atemptats jihadistes perpetrats a la capital francesa. Va intentar estavellar el cotxe contra les persones que es trobaven a les portes de la mesquita de Créteil, però no va aconseguir superar les tanques que protegeixen l'edifici. No hi ha hagut víctimes ni ferits. L'atacant va fugir i va ser arrestat al seu domicili.